Hola, aquest personatge misteriós és en Carles. Bé, això ja és una mica més enllà del Can 60, perquè ja tenim els 60 vídeos, però bé, mm, La cançó d'avui la és cançó d'avui alguna cosa més, no? significa, ja veureu, alguna cosa, és a dir, que això no s'atura. Com es diu la cançó d'avui que proposa? Tornarem. És a dir, que aquest és el 60 més 1, I a part és el laxant gusto. Laxant gusto, que era un laxant, Era un laxant. que és una manera lletja de dir tornarem, però va la merda. Bé, doncs per vosaltres, Tornarem de laxant gusto. quan has tocat el cel i sents a prop l'infern, camines sense fe, sense destí, sense saviesa. Fugint del que no entens, fugint d'aquest present, pensant aquells anhels és l'única forma que tens de continuar. Tornarem a ser grans i tornarem quan sortim d'aquesta tempesta que amaguem rere rostre indiferent, però cou i ens fa sentir que hi tornarem. trencar aquest desencert comença en un mateix. Tornem a les arrels dels somnis que ens van veure néixer. És temps de ser valents, és temps de ser conscients que cal cor i cervell i no volem perdre ningú en aquest camí. Tornarem a ser grans i tornarem quan sortim d'aquesta tempesta que amaguem rere rostre indiferent, però cou i ens fa sentir que hi tornarem. Rere els núvols hi ha un sol tan gran que mai ningú no podrà amagar. Rere els dubtes hi ha la veritat. Creu-me, tenim futur. Tornarem a ser grans i tornarem quan sortim d'aquesta tempesta que amaguem rere rostre indiferent, que cou i ens fa sentir que hi tornarem. Tornarem a ser grans i tornarem quan sortim d'aquesta tempesta que amaguem rere rostre indiferent, però cou i ens fa sentir que hi tornarem. To be continued. Molt bé. Petons.